Les unitats canines s'han convertit en una eina per a facilitar la tasca als cossos de seguretat locals. Bona part de les localitats de la muntanya en tenen una activada per ajudar els agents a detectar, sobretot, substàncies estupefaents. En el cas de Cocentaina, aquesta unitat es va crear al juny de l'any 2018, moment en què es van adquirir dos cans femelles amb pocs mesos d'edat i que es van assignar els guies encarregats de la seva cura i entrenament. A gener del 2021, les cans han detectat prop de 500 substàncies prohibides i de forma notòria s'ha apreciat un fort descens del consum en diverses zones públiques de la localitat. Les gosses han sigut les encarregades de detectar un total de 229 confiscacions de droga a la població entre setembre de 2019 i agost del 2020. Tot a pesar que la unitat va estar paralitzada durant els primers mesos de la pandèmia i de la no celebració de les festes patronals. Són xifres que suposen que els cans han detectat més del doble de substàncies respecte a l'anterior període anual. De les 229 actes de droga, en 106 han sigut detectades sobre la persona denunciada o les seues pertinences, i les restants, 123, en parcs públics de la localitat, considerades com a actes sense autor conegut. Les substàncies més intervingudes són dosis de marihuana i de haixís, seguides de cocaïna i pastilles d'èxtasi. No han estat detectades dosis d'heroïna o drogues sintètiques com l'speed, encara que els cans són capaços de detectar-les. La que tenemos detrás es Dana, el cachorro que se adquirió en 2017, que poco a poco la hemos ido formando y está alcanzando ya buenos niveles en búsqueda y detección. Pues la valoración de este año creo que es muy positiva, puesto que hemos tenido muchos problemas, principalmente por el COVID y la pandemia, que redujo la posibilidad de actuar en vía pública. El resultado creo que es positivo. La influencia de la unidad canina, la UCAN de Cocentaina y las detecciones creo que es directamente proporcional. No se podría alcanzar el número de detecciones que tenemos sin esta herramienta de trabajo, sin nuestros canes que nos hacen muchísima faena en vía pública y aplican el olfato a lo que nosotros no vemos ni tenemos capacidad de encontrar. La unitat canina està formada per dos guies canins acreditats per l'Institut Valencià de Seguretat Pública i Emergències, amb els nivells bàsic i avançat. Les gosses, Dana i Mona, de raça pastor alemany, estan acreditades com gosses de treball amb el sistema de marcatge LAPA, sistema no invasiu que permet al can assenyalar el lloc exacte on es troba la substància sense causar cap tipus de danys sobre la persona o objecte. Este es un proceso pues muy largo y muy complicado. Pero básicamente se basa en el juego, que modulándolo pues consigue los objetivos que quieres conseguir. Sacando un poco de ilusión y ganas, pues intentamos que esta herramienta pueda estar a disposición siempre de la plantilla y de la población. Sobre expectativas de futuro, pues bueno, continuar con la línea de trabajo que llevamos y nada, y tal vez pues poder ofrecer esta herramienta, ¿no?, para otras poblaciones que no tienen a disposición guías caninos. Se tiene que dedicar muchas horas, pero principalmente es vincularle a un objeto un olor. Cuando encuentra el olor se le premia con el objeto y a dedicarle muchas horas. Les unitats canines a les policies locals són una eina fonamental per a erradicar el consum de drogues a la via pública. El seu poder dissuasori i la seva efectivitat donen al ciutadà una sensació de seguretat i tranquil·litat, afirma la policia local contestana.